música i barra i els ho que hem fet avui, que és fer ràdio, però també alhora concerts i poder ficar una barra per l'autogestió de la ràdio, ho teníem pendent 25, 27 anys i mig després, no? Bueno, estem a la festa de Radio Contrabanda aquí al ple mig del barri gòtic. Estamos casi tomando el ayuntamiento por la puerta de atrás. Tenim al companyado de l'Assemblea Majares, un programa veterano, de Radio Contrabanda. I també tenim a la Quica de, bueno, de varios programas, Caipirinha Music, ¿no? Fer les festes és un motiu de trobar-nos per a gent de la ràdio, perquè una de les dificultats que té un col·lectiu com una ràdio és que cadascú fa el seu programa, però a nivell d'agrupament no tenim moments. Està això, ens trobem a l'assemblea a vegades o coses així, però no compartim i moltes vegades la gent no els coneix. Però llavors les festes són motius que, de trobada per a gent mateixa de la ràdio i després són motius per a la gestió, per sortir al carrer, per veure que existeixes, per a la gent. Actualmente 25 programas, esto entonces una diversidad de voces, de opiniones, de contenidos, y hay programas de variedad, de cine y series, de música algunos, muchos de discusión, de debate filosófico, de debate de actualidades. Entonces ahí se concentra una variedad de gente con muy, muy diversa, pero muy interesante. Está una mezcla muy buena en el trabajo. Sí. Sí. Recuerden cada día en el mundo mediterráneo, donde vienen 8 millones de turistas a bañarse. Somos tierra, somos agua, somos viento. Por la libertad de movimiento. Somos tierra, somos agua, somos viento. Por la libertad de movimiento. A través d'altres programes, pues, va fer-ho també. Però una de les voluntats sempre que hi ha hagut, i es va dient, no, no, possible, és que la gent s'apropiï dels mitjans lliures, no? Perquè al final no som mitjans d'informació que estem volent treure una línia o que posem un filtre entre una cosa o l'altra, sinó que tothom pot venir, presentar un programa i animem a gent, que és la manera com es va animant gent moltes vegades a fer programes.